Benvinguts a aquesta primera sessió d'introducció a R. Durant unes quantes setmanes anirem explicant el funcionament de R, en particular d'un entorn de desenvolupament que es diu RStudio. Però abans de començar, m'agradaria explicar o justificar el motiu del per què a estadística farem servir el programa R. En aquest cas he considerat aquest article que trobareu imprès a l'adreça web, en el qual trobarem uns exemples d'empreses ben conegudes que fan servir el programa R i, per tant, d'alguna manera ens podem contestar la pregunta de per què ara és el moment per aprendre R, que és el títol d'aquest article. Si baixem una mica en tot l'article, que va explicant diferents aspectes, em vull centrar en aquests exemples. Podríem dir que les empreses que apareixen són empreses importants, Google, Ford, Twitter, etc. I aquests exemples en els quals podem dir si Google fa servir R per calcular el retorn de la inversió en campanyes de publicitat, doncs serà perquè R permet fer coses amb l'estadística molt interessants, o Ford també fa servir R per millorar el disseny dels seus vehicles, o Twitter fa servir R per monitoritzar l'experiència d'usuari, o el Servei Meteorològic dels Estats Units per predir inundacions severes, a l'Institut Rockefeller per desenvolupar models que simulen les finances dels plans públics de pensions, etc. D'alguna manera, en aquest article podem veure que R no és un entorn antic, ben al contrari, és un entorn de càlcul estadístic lliure, molt potent, que permet, de fet, fins i tot en el camp de la recerca, per la seva capacitat, la seva flexibilitat, imatges, etc. Aquest és l'entorn en el qual treballarem. El que farem a continuació és doncs, obrir l'editor RStudio i allà explicarem les diferents parts. Aquest és l'entorn de RStudio, on es pot observar clarament que tenim 4 parts diferenciades. De fet, la part inferior esquerra, que és aquesta, és la línia de comandes, és l'equivalent del MATLAB del Command Window, i de fet és on en aquesta primera sessió anirem veient les diferents comandes bàsiques. Avui, de fet, no parlarem de conceptes estadístics, sinó simplement de quina és la gestió de vectors, de com es fan diferents operacions. Però sí que podem veure altres entorns, com és aquest entorn on és l'entorn de l'script, dels fitxers. No en aquesta sessió, però en altres sessions podem veure com podem, de fet, escriure sobre aquest entorn i anar executant les comandes que tenim escrites. Això té molt de sentit per guardar documents, de fet, per generar codi i fer algoritmes que volem reutilitzar. En aquest segon entorn, de fet, veurem les variables que anirem definint, els vectors que anirem definint, i de fet també hi ha un cert històric de comandes executades amb anterioritat. També això pot ser útil per recuperar alguna comanda anterior. I aquest últim entorn, el de la part inferior de la dreta, doncs de fet hi ha diferents finestres que ens permet gestió de fitxers, de fet càrrega de fitxers, el guardar el directori principal, i també tindrà molta utilitat en el sentit que amb l'RStudio totes aquelles figures que es vagin generant una darrere una altra seran accessibles des d'aquesta zona. Repeteixo que en aquest primer vídeo d'introducció a R només treballarem sobre aquesta zona per veure quines són les comandes bàsiques des del punt de vista de generació de vectors, d'un simple gestió dels elements que intervenen a R, i com operarem matemàticament amb aquests vectors a diferents, com si fos una calculadora, podríem dir, gegant. Podem començar, de fet, definint un vector. Això ho farem escrivint el nom que donem a aquest vector. En aquest cas volem definir
nom diguem com els resultats d'una tirada d'un dau, i l'assignació en aquest cas es fa amb aquesta fletxa cap a l'esquerra, que està conformada pel símbol de més petit i el menys, i si volem dir quins són els elements que formen aquest vector, ho farem amb la comanda C, perquè el que farem és concatenar una sèrie d'elements, obrim i tanquem parèntesis, i separats per comes escrivim aquests elements, com poden ser 2, 5, 1, 6, 5, 5, 4 i 1. Executem aquesta comanda i de fet podem observar dues coses. Una és que en l'entorn hem afegit el nom d'aquest vector, el die_roll, que de fet el que ens explica és que és un vector de 8 elements, on els elements són aquest 2, 5, 1, 6, 5, 5, 4, 1. De fet, aquí anirem veient quines són les variables que anem guardant. També podem veure els components de la variable, escrivint de nou el nom de la variable, i veiem que aquí els elements d'aquest vector estan mostrats. Si treballéssim amb la consola de R i no amb l'RStudio, on clarament podem veure quina és aquesta variable definida, una manera de veure les variables definides en la consola és escrivint ls. I obrint, tanquem parèntesis, apareix una llista amb el nom de les variables definides. Podem definir una nova variable basada en l'anterior, d'una manera senzilla, que podria ser new die_roll, és el nom que donem a aquesta nova variable, que sigui els valors de la variable anterior dividit per 2. En aquest cas, aquesta operació, tot i que en parlarem més endavant de totes les operacions que es poden fer amb vectors, el que estem fent és generant una nova variable, un nou vector, que ens apareix de nou en aquest entorn, també de 8 elements, perquè el que ha fet és element a element, ha dividit per 2 aquesta variable. Si ara de nou mostrem els elements definits, les variables definides en l'entorn, veiem que ara en tenim dues, que són la primera i la segona que hem fet. En el cas que ens interessés eliminar una variable definida i ho volem fer per línia de comandes, la manera d'eliminar només una és a través de rm, de remove, i escrivim entre parèntesis el nom de la variable que volem esborrar. Escrivint això, el que farà, com podeu veure, és eliminar aquesta variable. En aquesta part ja no es veu i, per tant, ara només tenim una variable definida, que és la primera, el die_roll. Si volguéssim eliminar-les totes les variables que hem definit, això s'hauria de fer a través de nou rm de remove, però hauríem de completar-ho en list igual a ls i tornem a obrir i tancar parèntesis. Escrivint això, evidentment només hem esborrat una, però si haguéssim definit 5 o 6, esborraria de memòria totes les variables que hem definit anteriorment. Una altra opció que ens pot ser interessant en determinats moments si volem definir una quantitat de dígits en els càlculs, si volem obtenir més precisió en el resultat, el que caldrà és escriure modificar una determinada opció de R, que és a través d'option dígits igual a, per exemple, 10. En aquest cas no ho executaré per no modificar la resta de càlculs, però amb aquesta opció el que faríem és forçar a R a que tots els resultats es mostressin amb aquesta quantitat de dígits. I això en el cas que volguéssim més decimals. Esborraré aquesta comanda. Anem a parlar breument de les maneres d'obtenir ajuda de R. Evidentment, una de les ajudes és sempre el recurs d'anar a Google i buscar per internet allò que vulguem fer. Trobarem infinitat de recursos, però si coneixem de fet el nom d'una comanda i volem veure quines són els arguments o quines són les seves especificitats, això ho fem amb la comanda help. És molt similar al MATLAB. En aquest cas, veieu que RStudio de fet ja ens va donant indicacions de les diferents comandes que podem fer servir. De fet, ens ajuda moltes vegades a completar la comanda. En aquest cas,
vull demanar ajuda sobre la comanda log, que és la comanda del logaritme neperià. Quan... No, el log, exacte. M'està canviant això. Exacte, quan executem aquesta comanda, de fet ens apareix en aquest quadrant de la finestra, la finestra d'ajuda, i de fet és interessant veure que efectivament ens parlarà de molt concretament i amb exemples la definició de la comanda log, diferents aplicacions, i en aquest cas podem veure una descripció que sempre és molt interessant llegir atentament. En aquest cas el que diu és que la comanda log calcula el logaritme i per defecte el logaritme neperià, seria aquest logaritme natural. Si volem calcular el logaritme en base 10, el decimal, hauríem d'escriure log 10 i, per exemple, el log 2 calcularia el logaritme binari. De fet, la forma general també permetria que el segon argument fos la base i, per tant, també podem calcular logaritmes decimals amb la comanda log si en el segon argument hi posem un 10. De la mateixa manera que podem calcular logaritmes binaris si amb la base hi posem el 2. Veiem que, efectivament, vist això, podem calcular el logaritme de 100. En aquest cas estem calculant aquest resultat de 4,6057 és el logaritme neperià de 100. De la mateixa manera podem calcular el logaritme en base 2 de 16. En aquest cas és un resultat que és fàcilment calculable. És un 4, és a dir, recordeu que el logaritme en una determinada base és l'exponent que necessita la base per arribar a l'argument, aquest 16, en aquest cas 2 elevat a 4 és 16. Un altre exemple, fent servir el logaritme, també senzill, és si el logaritme en base 10 decimal de 1.000, el resultat d'això ha de ser 3, perquè la potència que necessita el 10 per arribar a obtenir un 1.000 és el número 3. En el cas del càlcul matricial, de fet, en la definició de matrius, una alternativa que tindrem és la de definició primer del vector que contingui tots els elements de la matriu. Per exemple, anem a definir un vector A que tindrà els nombres enters de l'1 al 8. Per tant, generem aquest vector. I si volem definir amb aquests 8 elements una matriu de 2 files i 4 columnes, ho farem amb la comanda matrix. A aquesta matriu li donem el nom A i serà assignada amb matriu on el primer argument és el vector que conté les dades. El segon argument és el número de files. En aquest cas, proposem que tingui 2 files la matriu. El segon element és el número de columnes. En aquest cas, direm que tingui 4 columnes. I hi ha una tercera opció que, de fet, és important. Hem de, d'alguna manera, indicar com volem que aquest vector vagi omplint la matriu. Per defecte, ho fa per files. Si volem que faci per columnes, li hem de dir que l'opció de per files sigui fals. En aquest cas, podem veure el resultat. Si cridem a la matriu A, com efectivament els elements del vector els ha anat col·locant per columnes 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Anem a treballar amb les operacions matemàtiques. Anem a parlar de matemàtiques bàsiques i després de l'aritmètica vectorial. De fet, clarament, R permet fer tot tipus d'operacions matemàtiques i, a més, de la manera més natural possible. Si podem fer una suma, ho farem a través del mes. Veiem el resultat 5. Si volem fer una divisió, doncs fem la barra. En aquest cas, observem que el resultat és decimal. En aquest cas sí que això representa una diferència respecte a Maple. Recordeu que en el programa Maple, el programa de càlcul simbòlic, el resultat sempre és exacte.
a no ser que demanem una aproximació decimal. En aquest cas, 3 mitjos és exactament 1,5, però si treballéssim amb altres fraccions on el nombre de decimals fos superior, ens donaria una aproximació decimal i no tot el resultat. Les potències les farem, de fet, també com a Maple, amb el símbol de potència, en aquest cas això és 8, o amb el doble producte, 2 per 3, també ens genera la potència tercera del número 2. Podem fer també aquestes operacions, 4 al quadrat, menys 3 per 2. En aquest cas estem veient que, de fet, la jerarquia d'operacions es manté. Estem parlant que R, de fet, actua com una calculadora científica i si el que volem és modificar aquesta jerarquia, això ho farem a través dels parèntesis. En aquest cas, 56 menys 14 dividit per 6, el que volem és primer la diferència del numerador i després el resultat el dividirem per 6. Si després afegim una resta, doncs la jerarquia el que diu és que primer farem el que hi ha a cada un dels costats de la diferència i en aquest cas si fem 4 per 7 per 10 dividit entre 5 al quadrat menys 5, doncs el denominador està tancat en parèntesis, la resta, tots els elements que multiplicarem i obtenim com a resultat d'aquesta operació el nombre enter menys 7. També podem treballar més enllà d'aquestes operacions bàsiques i fer arrels quadrades, valors absoluts, altres funcions típiques de les calculadores científiques. En aquest cas, per exemple, anem a mostrar uns elements, l'arrel quadrada de 2, i veiem el resultat amb una aproximació amb 6 decimals. El valor absolut l'escrivim amb la comanda abs, en aquest cas 2 menys 4, doncs donarà com a resultat el 2. Podem perfectament escriure les funcions trigonomètriques fent servir sin, cos o tan. Per exemple, el sinus de pi. Aquí podem veure, en tot cas, si és interessant l'aproximació que el resultat del sinus de pi seria 0 i, de fet, el resultat és un 0 de màquina. Per tant, podem veure que, de fons, darrere d'R hi ha algoritmes i que aquestes coses ens poden passar. Si fem el cosinus de 4 per pi, en aquest cas el resultat que obtenim és un 1. Ja hem vist que pi seria amb una P minúscula i una I minúscula, és el número pi. Podem, recordant el logaritme que hem definit fa una estona, provar de dir-li el logaritme de 0, que evidentment la funció en el 0 no està definida, el 0 no forma part del domini. En aquest cas, la resposta que rebem és un menys infinit. De fet, aquest resultat seria, tot i que és un resultat que no podem calcular perquè no està definit, de fet ens dona el límit de la funció logaritme quan tendim a 0 per la dreta. El factorial d'un número, recordeu, és el producte del número pels seus anteriors fins a l'1. L'escrivim amb un factorial, en aquest cas el factorial de 6, que seria 6 per 5 per 4 per 3 per 2 per 1, és aquest 720, que també podríem comprovar fent els productes d'aquests 6 elements. I una última comanda interessant seria aquesta, choose 52,5, per exemple, que correspon al nombre binomial 52 sobre 5. En aquest cas és aquest número tan gran. De fet, aquest número binomial el podríem calcular també amb la definició de nombre binomial, que seria el factorial de 52 dividit entre 47 factorial, que és 52 menys 5 per 5 factorial. Aquí tenim un error perquè el factorial l'hem d'escriure amb les paraules factorials i canviem aquest símbol per factorial de 52 entre el factorial de 47 pel factorial de 5. Falta un parèntesis, és aquest el resultat.
En relació a l'aritmètica vectorial, anem a veure de quina manera podem treballar amb vectors i matrius i algunes comandes interessants en relació a aquesta gestió de vectors i matrius. Definirem dos vectors, el vector x, el fem d'aquesta manera concatenada, 1, 2, 3, 4. Potser és moment també de veure que, de fet, aquest vector amb aquests 4 elements consecutius també es podria definir d'aquesta manera, amb un 1, 2 punts 4. Això genera, de fet, el mateix vector, un vector format per aquests 4 elements, i definim el vector i, en aquest cas també ho farem d'aquesta segona manera, com els 4 números naturals entre el 5 i 8. Estem veient que tant x i y són dos vectors de 4 elements. Aquests dos vectors es poden multiplicar. De fet, escrivint x per y, aquí hem d'observar que, de fet, matemàticament no té sentit el producte de dos vectors, té sentit el producte escalar, que seria multiplicar el transposat de x pel vector y, que de fet seria la suma dels productes del primer element del vector x pel primer element del vector y, més el segon element del vector x pel segon element del vector y, etc. Això ens donaria, de fet, el producte escalar. En aquest cas, hem d'entendre el producte d'aquests dos vectors com el producte element a element. És a dir, quan escrivim x per y, el resultat, com podem observar, és els productes dels elements que ocupen les mateixes posicions. En aquest cas tenim un resultat que és un vector de 4 components, on la primera d'elles és el 1 per 5, la segona és el 2 per 6, el tercer és 3 per 7 i el quart és 4 per 8, és aquest 32. De la mateixa manera, quan escrivim y partit per x, el que estem considerant és la divisió d'aquests dos vectors entesa com la divisió component a component. Y dividit per x és un nou vector que tindrà les mateixes components que el vector x i el vector y, on cada un dels seus elements, que seran 4, corresponen a la divisió entre els elements de y entre els elements de x. 5 partit per 1 és aquest 5, 6 partit per 2 és aquest 3, 7 partit per 3 és aquest 2,3 periòdic i el 8 partit per 4 que és aquest 2. També podem restar els vectors i menys y, que en aquest cas obtenim un vector amb tot de 4, perquè de fet aquests dos vectors estaven formats, diguem, de forma consecutiva. I també podríem fer x elevat a y. En aquest cas també és component a component, és el primer element del vector x elevat al primer element del vector y successivament. No només podem fer operacions aritmètiques entre els elements del vector component a component, sinó que també podem considerar aplicar funcions com les anteriors, el cosinus en particular. Podríem perfectament calcular el cosinus del vector x per pi i això sumar-hi el cosinus del vector y per pi. I en aquest cas el que estem fent és el cosinus de x per pi és un vector de 4 components, el cosinus de y per pi és un altre vector de 4 components i quan sumem aquests dos vectors obtenim un altre vector de 4 components, que és el que es veu per pantalla. Altres funcions també de molta utilitat relacionades amb vectors són les següents. Per exemple, anem a definir un nou vector S format per els elements 1, 1, 3, 4, 7 i 11. I les comandes que podem fer servir sobre aquest S són, per exemple, length. Això ens donarà la mida del vector, el nombre d'elements d'aquest vector, en aquest cas 6. Sum sobre S també és molt interessant perquè el que fa és sumar-nos tots els elements d'aquest vector S. Si en lloc de sum posem prod, en aquest cas el que estem fent és calcular el producte de tots els elements del vector S, per tant tenim el productori de tots aquests elements. I altres comandes
més especials poden ser, per exemple, consum de S, que en aquest cas és interessant el resultat. Veiem que en aquest cas, si sum, doncs donava la suma, i per tant el resultat era un escalar, un nombre real. En aquest cas, consum, veiem que és un vector, és un vector de 6 components, per tant, té les mateixes components que el vector S. Podem observar que l'últim element és, de fet, la suma de tots. Podem observar que el primer, de fet, és el mateix primer element del vector S. I el que sí que podem veure és que aquest 2 correspon a la suma dels 2 primers, el 5 correspon a la suma dels 3 primers, el nombre que ocupa la quarta posició és la suma dels 4 primers, el nombre que ocupa la cinquena posició és la suma de tots els anteriors i finalment l'índex és la suma de tots. De fet, consum és la suma acumulada dels elements d'un vector, donant-nos, de fet, tots els elements, mantén la dimensió del vector S. Dos comandes també especials són diff de S. En aquest cas també observem que la longitud d'aquest vector ha disminuït en una quantitat, la del vector original S, i en aquest cas el que estem fent és restar els elements consecutius. Aquí hem recuperat el vector S, estem fent que 1 menys 1 és un 0, 3 menys 1 és un 2, 4 menys 6 és aquest 1, 7 menys 4 és el 3 i 11 menys 4 menys 7 és aquest 4. Per tant, sempre que apliquem diff sobre un vector, el resultat és un vector amb una component menys, amb un element menys. Podem fer una petita modificació sobre aquesta comanda diff, i és que si com a segon argument afegim l'argument lag igual a 2, el resultat és, de fet, 2, 3, 4, 7. Aquest 2, 3, 4, 7 estem parlant que ara té 2 elements menys que el vector S i el resultat, aquests 4 elements d'aplicar aquesta comanda, és, de fet, com abans, fer la diferència entre components del vector S, però en aquest cas amb un salt, amb un desfasament, que de fet és el sentit d'aquesta paraula, de 2, és a dir, el 3 menys 1 és aquest 2, el 4 menys 1 és aquest 3, el 7 menys 3 és aquest 4 i l'11 menys 4 és aquest 7. Per tant, de fet, és una diferència a l'estil de l'anterior amb una mica de desfasament. Anem finalment amb la gestió de matrius, amb les operacions matricials. De fet, anem a definir de nou un vector que en aquest cas tindrà dimensió 10. I ho fem d'aquesta manera més ràpida. Veiem en aquesta zona com el vector A és un vector que té tots els nombres naturals de l'1 al 10. I anem a veure com podem definir dues matrius. La matriu A, recordem que els arguments que rebrà són la comanda i després el vector que conté les dades, el número de files. En aquest cas vull definir una matriu que tingui 5 files, 2 columnes. Per tant, escrivim n row igual a 5 i n col igual a 2. I en aquest cas, si no afegim cap més opció, per defecte ens omplirà la matriu per columnes. Podem veure que, en efecte, els 10 nombres naturals del vector A minúscula els hem anat col·locant per columnes en aquesta expressió matricial. Anem a definir ara una matriu B, que de fet rep els mateixos valors del vector A, però que ara el número de files serà 5, el número de columnes serà 2, però ara vull que els elements es vagin omplint per files. Per tant, diré que certament m'ho omplis per files. Veiem que B és una matriu de la mateixa dimensió que la matriu A, 5 files, 2 columnes, però ara el com hem anat omplint els elements d'aquesta matriu és significativament diferent. En aquest cas estem considerant que hem omplert per files i per tant tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10
en aquesta direcció. A i B són dues matrius de la mateixa dimensió. Anem a definir una matriu C, que és una matriu que tindrà la dimensió transposada. Per tant, sí que seguirem tenint els elements del vector A petita com la fons de números, i ara diem que tingui dues files i 5 columnes, i també volem que ompli per files. En aquest cas podem veure com C és una matriu 2 per 5 i hem anat omplint per files. Quines operacions podem fer amb matrius? Doncs, de fet, el que podem demanar, per exemple, és el càlcul de la transposada de la matriu C. La transposada es calcula amb la comanda T minúscula. Si escrivim T de C, aquest és el resultat. I en aquest cas sí que podem observar que justament la transposada de la matriu C coincideix amb la matriu A, i és per construcció. Eren matrius amb dimensions simètriques. La matriu era 5 per 2 i la matriu C era 2 per 5, i de fet podem observar com una és la transposada de l'altra. Podem demanar quina és la dimensió d'una matriu. En aquest cas posarem dim A i podem veure dim A. Doncs ens diu primer sempre el nombre de files i després el nombre de columnes. Aquí podem també preguntar quina és la dimensió d'aquesta matriu. Per fer el producte de matrius, les dimensions de les matrius han de ser coherents. En aquest cas podem multiplicar B per C, perquè la matriu B té 5 files, 2 columnes, i la matriu C té 2 files i 5 columnes. De fet, això ho podem veure. La dimensió de B és 5, 2, la dimensió de C és 2, 5. Per tant, el resultat de multiplicar B per C serà una matriu de dimensió 5 per 5. Doncs això és una mica especial, perquè el que hem d'escriure en aquest cas és B tant per cent producte tant per cent C. En aquest cas el producte de matrius l'hem de posar amb aquesta notació, i el resultat és aquesta matriu, que com hem dit és una matriu 5 per 5, de 5 files i 5 columnes, on aquí tenim els seus elements. Si fem el producte contrari, també és una matriu que té perfectament sentit, perquè les dimensions són també compatibles. En aquest cas, si multipliquem C per B, el resultat serà una matriu 2 per 2, una matriu quadrada 2 per 2. En aquest cas volem assignar aquest resultat a una nova variable que li direm D, i si fem aquest producte amb el tant per cent producte tant per cent amb la B, el resultat és aquesta matriu 2 per 2 amb aquests 4 elements. Sobre aquesta matriu podem calcular el determinant fàcilment fent servir la comanda det. El fet que aquest determinant no sigui 0 vol dir que aquesta matriu seria invertible, i la manera que tindrem de calcular la inversa d'aquesta matriu és a través de solve, que de fet és com si resolguéssim un sistema amb la matriu d'identitat. Escrivint això, el que calculem és la inversa de la matriu, que és aquest el que es obté. Anem a veure una manera alternativa d'introduir dades a les que ja hem vist. Hem vist clarament que podem definir un vector amb la comanda C, llistant els elements. En aquest cas estem generant un vector de 4 elements, que els elements són el 2, 3, 4 i 5. Hem vist també que aquest vector el podem generar si són consecutius, com és el cas, amb la notació de 2 punts. Això ens genera un vector x del 2 al 5, de fet és el mateix vector. Es pot veure que cada cop que definim un vector, aquest ens apareix amb els seus valors en aquesta part de la finestra, però una altra manera de que executem una comanda i aleshores a la vegada visualitzem el resultat és si tanquem en parèntesis la comanda, com per exemple repetim el que hem descrit abans i tindríem directament la definició del vector x i veiem els elements d'aquest vector.
Una opció que pot ser interessant a vegades és fer servir la comanda scan, i seria en aquest cas si algú ens anés llegint uns valors o volguéssim fer-ho per teclat, de forma similar a com ho hem fet amb les definicions anteriors. En aquest cas, el que anem escrivint és números que separem per espais o separem a través de la tecla de retorn, 2, 3, 4, 5, 9... Podríem posar dos seguits, 11, espai 13. Anem veient com el número que ens apareix a l'esquerra indica el cardinal del següent element. En aquest cas hem escrit 7 elements i ara vindria el 8è, que podria ser el 14. I si pulsem la tecla de retorn dues vegades, doncs això vol dir que acabem la introducció d'elements en aquest vector X. Si veiem el contingut de X, doncs és aquest vector que té 8 elements, que són el 2, 3, 4, 5, 9, 10 i 13, 14. Anem a parlar ara d'unes estructures especials, com un tipus de taules. No és ben una matriu, tot i que pot semblar que l'estructura és similar, però el que ens escriurà aquesta estructura de data frame, que és el que anem a definir, és com una estructura en la que hi ha variables definides i el que li podem dir observacions a aquestes variables. En aquest cas anem a definir una estructura senzilla, un data frame que tindrà només dues variables, noms, que les variables les definim també amb la concatenació, com que parlem de noms de cadenes de caràcters, ho posarem entre cometes, Pep, Lluís i Manel. Definim un altre vector que serà edat, en aquest cas, com que seran nombres no caldrà posar cometes. De fet, el que hem de fer és la generació de dos vectors. L'estructura li donarem el nom d'amics i es genera amb la comanda dataframe i llistant les variables noms i edat. En aquest cas podem veure, de fet podem escriure amics a la línia de comandes, veiem aquesta estructura on tenim 1, 2, 3, que són 3 observacions, tenim dues variables noms, edat, de fet l'estructura és una estructura de matriu, però no és una matriu. I aquí tenim els 3 noms i les edats associades, per tant, d'alguna manera tenim dues variables, 3 observacions, que de fet és el que aquí ens apareix. Nosaltres podem, un cop tenim una estructura de data frame, i això serà habitual quan en vídeos posteriors parlem d'anàlisi estadística descriptiva i vulguem importar dades que estan incorporades en el propi R per accedir a les diferents variables. En aquest cas, només la variable edat és una variable numèrica, però si volem accedir, un cop hem carregat una estructura de data frame, si volem accedir a l'edat, el que s'haurà d'escriure és amics $edat. Fent això, el resultat és el vector dels valors de la variable edat en totes les seves observacions, que són aquests 23, 21, 20. De fet, quan es parli de l'estadística descriptiva, sobre aquests valors, sobre aquestes variables, podrem calcular diferents mesures, com la mitjana, la mediana, etc. Finalment, el que pot ser interessant, que hem treballat amb tota una sessió de R, guardar la informació que hem anat escrivint. De fet, veurem en vídeos posteriors que haguéssim pogut anar treballant sobre aquest espai, que és l'espai d'un script, a l'estil dels arxius Fonema de MATLAB, on haguéssim pogut anar generant les diferents comandes. Ara podria escriure una. I veiem que sobre aquesta comanda això quedaria gravat, de fet encara no li he donat un nom, però quedaria gravat i simplement executant el run, això s'executaria, de fet aquí hem comès un error, això s'executaria sobre la consola. O
sobre el command window. I, de fet, aquest arxiu el podríem guardar i, de fet, no perdríem cap de les comandes que nosaltres hem anat executant durant tota una sessió. Hi ha alternatives, que són les següents. De fet, d'alguna manera, en aquesta part podríem treballar amb una carpeta que fos la carpeta actual. Per decidir quina és la carpeta actual, doncs ho fem a través d'aquest espai de fitxers. Podríem anar, per exemple, a l'escriptori, que tenim aquí, i dintre d'aquest escriptori hi ha una carpeta que dic R, i en aquestes opcions de més podria dir que aquest directori fos el directori de treball. I d'alguna manera, tot el que jo pugui importar o exportar ja ho podria fer sobre aquest fitxer. D'alguna manera, el que comentaven és, si no hem generat un arxiu .r, un script en el qual podem escrivint i guardant les nostres comandes, si hem treballat en consola i volem guardar tot l'historial d'aquella sessió, això simplement es fa des d'aquesta finestra amb aquest botó, que el que faria és guardar la sessió. I després, en un altre dia, la podríem incorporar i recuperar totes les comandes que han estat executades en aquella sessió. El que us proposo ara, un cop acabat el vídeo, és que feu els qüestionaris vinculats a aquesta sessió i que practiqueu amb les comandes que hem anat explicant.